Hola a tothom, em dic Jessi Maura i us dono la benvinguda a Curs de Català des de zero. Avui veurem els nombres, però abans de començar us recordo que podeu activar els subtítols, que us podeu subscriure al canal i activar la campaneta perquè us avisin cada vegada que pujo un vídeo, i a més, si us agrada el vídeo, podeu comentar aquí sota o donar like. Si esteu preparats, comencem! El primer que farem és llegir tot el vocabulari de nombres. I després us explicaré la regla que serveix per construir nombres compostos. Si voleu, podeu llegir després de mi. 0. 1, 1, 1. 2, 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Segurament us demanareu per què tenim tants de uns i tants de dos. Bé, ara us explico. 1 i 1 són masculins i una és femení. Sí, en espanyol només tenim un i una, diguem, no tenim u. En català, aquest u s'utilitza com a sinònim de primer, com per exemple, en comptes de dir 1 d'abril, podem dir 1 d'abril. Però la realitat és que en general es diu primer, no u. I també es pot fer servir aquest u a final d'oració o quan després no tenim res més. Per exemple, per dir un número de DNI, sí, en comptes de dir 31, podem dir 317. O per dir un número de telèfon, també 341, per exemple. I també es pot utilitzar a final d'oració. En comptes de dir ens veiem el 31, s'ha de dir ens veiem el 31. Quan després no n'hi ha res. Es fa servir sempre quan després no n'hi ha res. I 2 i 2 també tenim masculí i femení, que en castellà no tenim femení de dos. O sigui, és 2 sillas i 2 llibres. Bé, en català seria 2 llibres i 2 cadires. 10. 11. 12. 13. 14. 15, 16, 17, 18, 19. Aneu en compte en 16 perquè no s'assembla a cap número en espanyol i en general els meus alumnes que sí parlen castellà quan arriben a 16 volen dir una altra cosa. O sigui que jo recomano que el més aviat possible us apreneu aquest nombre. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, cents, 1000, milers, milió, milions. Cents, milers i milions són els plurals. Per dir els nombres compostos en català, has de pensar que es llegeixen igual que en espanyol. És a dir, si en espanyol tenim 1487, per exemple, en català és el mateix ordre, 1487. Però, a l'hora d'escriure-los, hem de tenir en compte aquesta regla, que és una regla memotècnica que tots els nens sempre s'aprenen, que és DUC. Desenes unitats i unitats centenes. I enmig, entre desenes i unitats o unitats i centenes, es posa això, que és un guionet. El guionet és el guió mig curtet que està al teclat. No és la barra llarga que es posa a sota. Sí, és el guionet és el petit, el curtet. I la utilització del guionet és per fer paraules compostes. O sigui, sempre es fa servir per això, per compondre paraules llargues. Farem un parell d'exercicis d'explicació i ja veureu com no és difícil. Començarem amb aquests 3 nombres d'exemple. Sí, us en recordo que es llegeixen igual que en espanyol, o sigui, en el mateix ordre. I aquí, que tenim 48, primer tenim la decena, que en aquest cas és 40, i després tenim la unitat, que en aquest cas és 8. En espanyol el que fem és posar una i, 48. En català el que es fa és posar un guionet. Sí, us en recordo que la regla em diu que entre desenes i unitats, en DUC, desenes i unitats, he de posar un guionet.
I aquest guionet el que fa és ajuntar-me la paraula perquè sigui només una. Llavors, jo això ho he de llegir tot seguit, sí? 48. Podem fer el mateix amb 53, aquí tenim decena, aquí tenim unitat, llavors he de posar un guionet, i el mateix amb 91, sí? Decena i després unitat, llavors he de posar-li un guionet. Us en recordo que si està només l'1 i després no n'hi ha més res, en general es posa 1 o 1. En un principi, això l'he de fer sempre que en trobi una decena i una unitat. O sigui, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 i després una unitat. 5, 6, 7, la que sigui. Però amb el 20 em passa una cosa, i és que el 20 acaba en consonant, no en vocal. Llavors jo no puc posar només un guionet. El que he de fer és posar un guionet, una i i un altre guionet, perquè si no després, aquí o aquí, jo no puc llegir-ho bé. És més fàcil fer 22 que 22, o 23 que 23. Llavors, en tot el 20, des del 21 fins al 29, hem de posar guionet i guionet. Després sí, des del 30 ja posem només un guionet sense la i. 31, 32, 33 sense la i. Amb la construcció de centenes hem de fer el mateix. Primer hem de posar la unitat i després la paraula cents, que vol dir cientos. El que passa és que en espanyol gairebé totes es construeixen, es fan com una construcció, com 500 o 700. En català és molt més senzill. El que hem de posar és unitat i centena. I com la regla DUC em diu que entre unitats i centenes hem de posar guionet, llavors aquí va un guionet. I passa amb totes, sí? 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900... Passa amb totes. Penseu que la regla diu DUC, decena unitat, unitat centena. O sigui que el guionet l'he de posar només en aquests dos moments. Però els milers no entren a la regla. O sigui que si jo tinc un nombre llarg com 5.783 en espanyol, que en català es posa en el mateix ordre, o sigui, jo tinc 5.783, he d'anar amb compte de veure que aquí jo no he de posar guionet perquè no entra a la regla. El guionet sempre es posa entre unitats i centenes, en aquest cas, i entre desenes i unitats. En aquest cas. No es posa a cap altre lloc. És més, si us fixeu, sempre són en aquests dos moments. Sempre és 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, i sempre és amb les desenes, sí? 21, 22, 23, 31, 32, 33, 41, 42, 43... Sí? No es posa a cap altre puesto el guionet. Us deixo un parell de nombres perquè podeu practicar i després a la caixa de comentaris us deixaré els resultats perquè podeu veure si ho heu fet bé o no. També us recordo que podeu deixar algun comentari si teniu algun dubte, que jo en general intento contestar sempre. Sí? Llegiré els nombres en espanyol, no en català. 24, 59, 31, 47, 216, 429, 688, 973, 2482 i 6161. Després, a la caixa de comentari, els deixaré en català perquè podeu veure si ho heu fet bé o no. Bé, fins aquí el vídeo d'avui. Us en recordo que podeu seguir-me a les altres xarxes socials com Curso de Catalán desde cero o a les meves xarxes personals com Jessie Maura. Podeu subscriure-vos al canal, podeu activar la campaneta perquè us avisin cada vegada que pugeu vídeo, podeu deixar un like aquí sota, podeu deixar comentaris demanant-me si teniu algun dubte i si no, podeu seguir al següent vídeo on veurem els dies de la setmana, els mesos de l'any i les 4 estacions. Adeu!